que de fet seria el setembre, octubre d'aquest any 2010, quan l'economia començaria a tirar cap endavant. Què ha passat? Ha canviat alguna cosa? Hem de modificar la previsió? Resultats d'empreses ja diuen que els resultats ja són millors enguany que no pas l'any passat, però ara ens han posat un altre problema damunt la taula. Sí, no, certament, és a dir, l'afirmació avui segueix essent certa, és a dir, el pitjor de la recessió podríem dir que ha passat. L'economia es trobava fa tan sols uns mesos en caiguda lliure i un moment determinat, doncs, la major part dels indicadors varen donar símptomes d'esgotament en la seva tendència a la baixa. Això vol dir que es varen anar frenant a poc. Avui encara són molts els que continuen en signe negatiu, però és veritat que cauen cada vegada manco. Per tant, cal pensar que l'any 2010, d'alguna manera, doncs, serà un any en què la major part de les empreses, però també en molt d'altres indicadors no estrictament empresarials, doncs ens donaran senyals, potser ja algunes d'elles més positives. Això vol dir que l'economia és a punt d'aterrar en aquesta ratxa màgica, que és el 0%, però a hores d'ara, cal reconèixer-ho, l'economia balear, també l'economia espanyola, es troba encara sota d'aigua. Per tant, encara no es pot parlar de recuperació, és massa precipitat per parlar de recuperació. Però el que sí ha passat és això, no? És a dir, que el pitjor, d'alguna manera, ja ho han deixat enrere. En aquesta recepta que, segons ens apunta vostè, Antoni Riera, ha de ser els executius, els governs que tirin d'aquest vaixell, que tirin de la corda, doncs en aquesta situació, el conjunt de mesures, per exemple, anunciades la setmana passada pel president Rodríguez Zapatero, són les que toquen, és a dir, amb els manuals a la mà, vostè que és catedràtic d'Economia, és realment el que toca? S'ha de rebaixar els sous d'una determinada part de la població? És el que toca o no? Més que... És difícil saber si són les millors mesures, però en qualsevol cas sí que és cert que mesures com aquestes, orientades a controlar fonamentalment el dèficit públic, doncs eren necessàries. Per tant, des d'aquesta perspectiva, ens agradaran més o manco les mesures, però el cert és que eren necessàries. Però al mateix temps que dic que eren necessàries, també vull dir que són clarament insuficients. Avui el panorama que ens trobam una vegada el pitjor de la crisi ha passat, és que tenim una taxa d'atur molt elevada i tenim un dèficit públic molt elevat. I aquestes dues variables comprometen qualsevol pronòstic de creixement. Per tant, si realment l'economia vol aterrar en aquesta línia màgica que deia abans del 0%, i a partir d'aquí es vol tornar a enlairar i aprofitar la fase d'expansió que de ben segur s'encetarà aviat a nivell mundial, doncs no li queda més remei que abans ha de fer front a aquests dos desequilibris, que són conseqüència de la crisi. L'any 2007, Espanya ni Balears tenien una taxa d'atur com la que tenen avui, ni tenia tampoc el dèficit públic que tenen avui, al contrari, tenien superàvit públic. Aquest és el preu que hem pagat precisament perquè els efectes de la crisi fossin el menors possibles i perquè d'alguna manera, doncs, la recessió no tingués conseqüències tan greus com, per exemple, va arribar a tenir als anys 30 la Gran Depressió. Per què hi ha tanta por per part de les autoritats monetàries? És a dir, que determinats estats de la Unió doncs, compleixin els deures a fer, no? És a dir, hem vist la situació de Grècia, s'està parlant si Espanya entra també amb aquest insuficient, Portugal, es parla però del dèficit del Regne Unit, el mateix dèficit dels Estats Units. Què passa? Sembla que alguns no els hi passa res i altres sí han de complir aquestes regles de joc o aquests deures. En principi els hem de complir tots en aquestes regles de joc, perquè ens trobam en una economia global, o si més no ens trobam dins una zona monetària on compartim moneda, i òbviament doncs, la recuperació d'unes economies depèn també del comportament de les altres. Quan un treballa amb equip, no? I és el cas de la Unió Monetària Europea, doncs òbviament doncs, els resultats de l'equip són qualque cosa més, i això ho explica molt bé el Pep Guardiola, són alguna cosa més que el resultat de cada un dels individus. Per tant, aquí hi ha externalitats positives o negatives, és a dir, entre tots generam una cosa més bona o manco bona del que haurien generat de manera individual. Per tant, avui per avui és normal que la Unió Europea, doncs d'alguna manera, exigeix que tots els països compartin les mateixes regles de joc. I per créixer, el control del dèficit públic és fonamental. El que passa és que, senyor Riera, ara, per exemple, fa uns mesos vam veure com els estats també donaven importants ajudes a determinades entitats financeres que deien que tenien problemes interns. I els estats van fer un esforç i van dipositar una importantíssima quantitat de diner a les entitats financeres, es van posar unes regles del joc, que els seus directius no podrien cobrar retiros multimilionaris, però en fi, se'ls va donar una sèrie d'ajudes econòmiques. I ara la gent del carrer, no sé si amb fonament o no, però es pregunten, i ara resulta que aquesta crisi també l'han de pagar nosaltres
nosaltres i a nosaltres se'ns retalla el sou, se'ns retalla determinades prestacions. Per què de vegades els estats decideixen donar diner al poderós i retalla del qui sempre té més a mà, en aquest cas, determinada franja de la ciutadania? Entenc perfectament el comentari, però m'agradaria explicar-ho. D'alguna manera, la política anticrisi de l'any 2008 i l'any 2009 es va centrar fonamentalment, en petites excepcions, a intentar que la crisi fos, ho deia abans, el manco virulenta possible, i que al mateix temps els esforços es van dedicar fonamentalment per part de tots els governs a intentar que una crisi d'aquestes característiques no es reproduís. Per tant, tots els esforços es van orientar, a donar suport en aquells sectors que estaven patint més la recessió, fonamentalment el sector financer i el sector de la construcció, i, òbviament, després, aquells que, fonamentalment treballadors, que arran d'acumular mesos i mesos d'atur van arribar a perdre les prestacions, i, per altra banda, es van intentar introduir una sèrie de mecanismes que permetessin regular millor els mercats financers a fi i efecte que això no tornés a passar. I, per tant, d'alguna manera també millorar el control del risc i erradicar certes especulacions del mercat financers. Aquest va ser el debat de l'any 2008 i de bona part de l'any 2009. Avui el debat és un altre. Avui ens toca pensar no ja en el curt termini, sinó en el llarg termini. Avui la pregunta rellevant és com enfilarem el futur. I clar, a l'hora d'enfilar el futur, el que hem fet en aquest passat recent és molt rellevant. Potser ens hem equivocat amb algunes coses, però tan important com ens hem comportat aquest 2007-2008 és com ens van comportar fins i tot abans de l'any 2007, en aquesta època que vostè comentava al començament de l'entrevista, en què nedaven dins l'abundància. Aquí també vàrem acumular desequilibris. Per tant, avui, més bé o més malament, la realitat és una, i és que tenim un dèficit públic molt elevat, tenim una taxa d'atur molt elevada i tenim uns problemes estructurals de l'economia, en termes de manca de productivitat, en termes de capacitació del capital humà, en termes d'innovació, en termes de suport tecnològic, que, òbviament, ens deixen a la coa d'Europa. I avui Balears, però també Espanya, necessita fer una transformació profunda al voltant d'aquí.